cadires perquè salten amb això. Sí, sí. Molt bé. Bona tarda a tots i totes. Gràcies per venir. És una satisfacció veure com està la sala, Fa il·lusió de veure i que estigueu aquí per seguir la conferència divulgativa i segur que molt amena, perquè ja n'hem tingut diverses que ens faran tant el Pere González com el Joan Pedrell en relació a incendis històrics de la ciutat de Barcelona que segur que han acabat modelant el nostre cos de bombers, com hem evolucionat, perquè aquests incendis en moltes de les ocasions, i així ens ho heu explicat més d'una vegada, han suposat punts d'inflexió en la nostra història com a cos de bombers. No gaire cosa més, tornar a agrair que estigueu aquí. De totes maneres, a la vista dels que som, com a organització, tenim un repte, que és captivar més joventut. Perquè aquí la mitjana d'edat, jo no vull dir que siguem tots uns iaios, no va per aquí, però molts dels que estem aquí són del cos de bombers o hi hem participat o són directíssims, i el que necessitem és captivar més gent jove que valori la nostra cultura organitzativa, que és el que se'ns està exposant amb aquestes conferències, que, si recordeu, que molts de vosaltres ja repetiu, se'ns va explicar tota la història de bombers des de la fundació fins a l'actualitat, amb una clau bàsicament de prevenció, per part d'ells dos també. Després també tota l'evolució històrica dels vehicles de bombers per part de l'Antonio Cabeza, això a l'Espai Olivertés, que també va ser interessantíssima, i ara estic convençut que aquesta també ho serà. I ja per acabar, avui a més, el senyor Manel Esteve farà lliurament d'unes xapes de cava en agraïment a la plataforma, també la possibilitat que se'ls va autoritzar a poder reproduir les imatges dels camions, i també és un element més festiu de la sessió d'avui. Per tant, gràcies a tots. Aquí li faig el lliurament. A nosaltres mateixos. Vinga, descobreix. De fet, us comento que jo soc dissenyador gràfic de molts temes, entre ells vehicles, cotxes, camions, jo portava ambulàncies, tinc de tot, i amb una exposició que tinc exposada en un restaurant de prop de casa meva, doncs l'amo d'aquesta cava, cometes, doncs em va descobrir i em va demanar si em veia capaç de fer una col·lecció de camions de bombers. I jo li vaig dir que sí, i a partir d'aquí, com que feia poc que a més havia descobert el museu, un dia que la meva esposa va tenir que anar aquí dalt, ja no me'n recordo què ens vam fer, doncs ja baixant cap a casa ens vam trobar amb aquest museu i vam entrar i vam estar tafanejant. Coses curioses, perquè és el peu que em va donar per començar a posar els primers dels vehicles. Què passa amb això? Que aquesta persona em va demanar fer aquestes il·lustracions amb un dels tipus de plaques de cava que són més grans i els diuen, llavors diu, el reconeixement a tots els col·lectius de bombers ens ha fet aquest legal, i aquestes plaques són de les botelles, de les ampolles de 4 o 5 litres, que ens diuen Magnum. I llavors, si ho feu en detall, doncs són una mica més grans. I és quan caben 35. Si és la placa normal, són de 48. Aleshores,
està fet expressament perquè ho pugueu penjar en algun lloc, si creieu convenient, i l'únic que em va dir l'home, diu que ha posat aquí uns celos perquè quan l'obris que no te caigui. Ja anirem, cuidado. Si ho voleu mirar... Però, a més a més... Aquest home es diu Xavier Xiscat i si entreu per la seva pàgina web és la Bronya, és caves, que són aquestes empreses que no fan ells directament el cava, sinó que tenen una empresa que fan botelles, produeixen i venen botelles, però que els hi subministren el cava, els d'ells són de Sant Sadurní d'Anoia. I aleshores doncs venen caves amb diferents, que si els dolç, que si no sé què, és el mateix però són més petitets i aquest personatge es diu a Olesa de Montserrat i té tota una sèrie d'altres col·leccions que si ja dic, si entreu a la pàgina web i feu una mica el tafanet veuràs que és un personatge tot interessant. Però jo no podia ser menys que també poder aportar-vos alguna doncs per vosaltres, com a record de tota aquesta moguda. I aleshores, escolti, ha sortit en blanc, tot en blanc. Què farem ara? Hi haurà que repetir. Calma, l'hosti! Bueno, farem una mica de màgia, perquè jo estic també ficat dintre de l'entorn de màgia, Jebi, Xibi, Xobi, Xubi, doncs... Tachan! Whitels! Aquí han sortit tots els vehicles de les plaques, o sigui que aquesta aportació els tindreu més en algun lloc on els podreu veure de més a prop. Compteu que aquí n'hi ha no solament d'aquí de Barcelona, sinó que n'hi ha també de Manresa, n'hi ha de Rubí, i de francesos, d'americans, n'hi ha d'australians, vehicles que jo he anat trobant molt guapos, molt interessants per aportar en aquesta col·lecció i estan fets des del més antic fins un dels més moderns, que ja em vaig aturant aquí, que al costat ja poso d'on són... Sí, però jo tallo. El primer i l'últim són de bombers de Barcelona. Poc tant me va entrant el tema aquí a casa vostra que vaig buscar al màxim els de Barcelona i també gràcies a la col·laboració de les fotos que m'enviaven aquí. I aleshores l'altre que us presento és la mateixa col·lecció però en format de dibuix. Sí, la il·lustració com a tal, com a quadre. On veureu la diferència? Doncs que amb aquests sempre hi ha un conductor. Em va demanar, aquest home, el Xavier, em va demanar que els camions tinguessin un punt humorístic. I jo dic, punt humorístic de fer malbé el camió. I llavors em va ocórrer fer un xòfer, amb el cap, sí, anava passant, amb el qual doncs és un personatge que és en casc de bombers, però una carona doncs humorística, amb una banderola que en funció del vehicle doncs els primers veureu que va penjat allà on es podien haver penjat i al final doncs quan ja van amb els carros de cavalls doncs van a dalt guiant els cavalls i després quan ja entren amb els cotxes de motor ja van dins del volant. I aquests són per fer ja exposició. Jo tinc un buc per aquí que si després, quan s'acabi això, li voleu donar un cop d'ull, doncs els veureu i en un moment determinat... Bueno, n'hi ha 9 d'aquests camions, per exemple, la Genoveva, el Mofletes, el Fortà, que estan ja en una exposició que tinc muntada amb el bar-restaurant Cal Ferran del carrer Bailén, 122. Està entre la València i Mallorca, i pujant a mà dreta.
Però us ho dic perquè si algú viu per allà i va a Allà prendre... vivia la meva àvia, al 122. El 122? Ah, sí? Bueno, has dit, dic. Doncs mira, Sí, estan a baix. I ells estan oberts fins a les 4 o les 5 de la tarda. Us ho dic perquè si passeu per allà i voleu treure el nas, veureu un aparellant com uns 90 vehicles fets per mi, de tot tipus, antics, tal, i 9 d'aquests. Bueno, 7 són d'aquí i 2 són d'Andorra, que els d'Andorra també em van enviar una felicitació, jo què sé, bueno, vale. Però aquesta és la meva aportació de cara a aquest cos de bombers que tenim tan guai. Doncs molt agraït. Molt agraït. Bueno, abans de començar, un segon, de més ràpid. Avui ens ha arribat a lo que és la plataforma de la Defensa del Patrimoni Històric de Bombers de Barcelona un agraïment del Motor Club del Baixes perquè col·laborem, cada revista que ells fan, col·laborem amb un article d'un vehicle de bombers. És una revista que té 7.000, o sigui, s'edita 7.000 revistes per tots els socis i per tant vam creure que posar els camions de bombers antics a dintre d'aquesta revista era el lloc ideal. Que us sapigueu que ens han felicitat pels articles. Com es diu la revista? És el Motor Club del Baixes. Clàssic Motor Club del Baixes, que és el club més gran que hi ha a Catalunya i potser a Espanya. Però bueno, anem a la matèria. El Joan Pedreny i jo hem preparat una exposició dels incendis de Barcelona una mica diferent potser del que molta gent s'espera, perquè no és ni estadístiques d'incendis ni cosa tècnica dels incendis, sinó que és una visió de Barcelona des d'un punt de vista dels incendis, només això. En lloc de fer-ho com sempre hem fet des del 1833 fins al 2023 que som, que és el que s'ha fet fins ara, hem dit, doncs ho farem més complicat i ens hem anat a l'època dels romans, o sigui a l'inici de Barcelona, perquè els incendis de Barcelona de fet han passat tot al llarg de la seva història, no quan hi havia bombers sinó fins i tot abans. Us expliquem una miqueta, ens anirem xafant un a l'altre. El que estem fent avui és algo que entre ell i jo vam acordar des de l'inici. O sigui, el que no volíem fer és posar un PowerPoint, anar passant el PowerPoint i que anéssiu veient diapositiu. Doncs no. El que volem fer és, d'alguna manera, que les diapositives siguin el pretext per tenir un diàleg en el que a partir d'aquest diàleg aneu descobrint aspectes que estan lligats amb bombers i que porten els grans incendis. Farem referències també a l'altre. L'anterior que vam fer parlava de prevenció. I parlava de prevenció, sí que era una miqueta més estricta en dates, però parlava de prevenció per veure com els ciutadans de Barcelona i el propi Ajuntament van començar a treballar temes de prevenció d'incendis. Primer el ciutadà a casa seva, ha acabat l'Ajuntament amb normativa i més endavant amb tecnologies que es van anar incorporant dintre de la prevenció. Però farem referències també amb el que estem parlant ara amb aquella primera xerrada. Aleshores, els incendis a Barcelona, d'una manera no tècnica, diem, quines són les causes? Les guerres. Les guerres, i la prova la tenim ara. Esteu veient a la televisió, quan surt la guerra d'Ucrània, moltes vegades es veuen els bombers que estan treballant per apagar o per rescatar. Per tant, les guerres són un motiu d'incendis. Aquí a Barcelona, perquè és Barcelona com és, els conflictes polítics i els conflictes socials també han generat una sèrie d'incendis al llarg de tota la història. Què més causa incendis? Les indústries. El fet de treballar, produir, tant si te fas roba com si fas pa, qualsevol material que estàs treballant, hi ha la possibilitat de fer un incendi. També, quan ve a l'oci, que són els espectacles, el teatre, el cine, totes aquestes institucions que sembla que no, però tenen el seu risc i han provocat incendis a Barcelona. Després tenim l'incendi típic que pugui passar en una casa, perquè quan no hi havia il·luminació elèctrica, doncs anaves amb un petroli, anaves amb una vela, allò se't cau i podies provocar un incendi. Actualment, com que hi ha gent que amb un endoll que tindria que posar-li, jo què sé, 15 watts de potència o 30, li col·loca 300 o 1.500 perquè vas enxufant allà coses, provoques incendis. Per tant, les cases també. I el bosc,
perquè tenim la Serra Collserola, també ens afecta, i diguéssim l'última part que ja els bombers treballen també són els transports. Aquí entraria els cotxes, els autobusos, els metros, els tramvies, les vies del tren subterrània. Les infraestructures. Tot això són causes. Com es lluita contra això? Les cohorts, que de fet és una milícia de soldats, les cohorts a l'època dels romans. Aquí a Barcelona no tenim una constància de que hi hagués cohorts com a Tarragona, però si Barcelona era una ciutat, i era una ciutat prou gran, lògicament tenia que tindre una milícia que vigilava l'ordre i en cas d'incendi actuava. D'aquí passarem a una època que ja veureu que no hi ha cap manera d'apagar els incendis, perquè quan hi ha un incendi tothom fa el que pot i a més l'església en aquell moment surt a pregar perquè els incendis s'apaguin. Per això hem posat Salva'n Déu. D'aquí passarem al sistema gremial. Quan ja la ciutat es comença a assentar i es comença el comerç i tots els artesans estan agremiats, són ells els que s'encarregaran d'apagar els incendis quan són cridats a toc de campana. A principi del 1800 hi ha una temporada de milícies, que seria exactament com les cohorts, però són les milícies. Això passa després de la invasió del Napoleó. Quan Barcelona és francesa, els primers bombers que es volien fer queden supeditats a les milícies. Després passarem al cos de bombers pròpiament dit de Barcelona, però aquests bombers encara no són uns bombers professionals, són bombers que tenen la seva feina i treballaran a bombers quan se'ls cridi perquè hi ha hagut un incendi. Se'ls pagarà aquest servei, se'ls pagarà el servei de retent si van a un teatre, se'ls pagarà el servei de maniobres que puguin fer per estar preparats, però quan no hi ha res estan a la seva feina. I finalment els bombers professionals, que és el que estem ara. Això és el que en teoria volem mostrar. L'època dels romans, ciutat romana, les cohorts, i això és des del 15-13 abans de Jesucrist fins aproximadament al 400. Aquesta temporada se suposa que aquí fora hi havia un amfiteatre, que és a la zona que està... Això ja dos arqueòlegs ho estan dient. Un diu que està a Santa Maria del Pi, a l'amfiteatre de Barcelona, i un altre diu que està a Santa Maria del Mar, a lo que era abans. Doncs quin dels dos, fins que no s'excavi, no se sabrà. Però si hi havia amfiteatre, hi havia ciutat, hi havia cohorts. D'aquí passarem que venen els gots, ocupen Barcelona, l'ocupen d'una manera pacífica, per tant no hi ha incendis, fins que la part carolíngia, que ja venen els contes de Barcelona, de la marca hispànica, treuen els moros, perquè Barcelona té una temporada de 718 a 801 que estarà ocupada pels àrabs, també d'una manera tranquil·la i pacífica, per tant tampoc considerem que hi hagi incendis, però al moment que entren els contes catalans sí que els àrabs es comencen a vindre i fan ràtzies i van cremant els diferents punts on hi ha una ermita, hi ha un assentament de 4 cases, ho van cremant fins al 985 que l'Almansor, o el Mansor, com li vulguem dir, sí entra a la ciutat i la crema. És el primer gran incendi de la ciutat de Barcelona que considerem, el que va crear l'Almansor. Llavors, què passa? Catalunya se va assentant, Catalunya s'engrandeix i ja tenim que Pere II fa la primera muralla fora del que és la muralla romana. Ja considera que tota la part de Barcelona que s'ha establert hi ha que protegir-la. Després el Pere III l'agrandirà. Aquesta és una temporada tranquil·la, que és quan aniran apareixent aquests gremis que aniran treballant en cas d'un incendi. Aquí faig el comentari perquè ho veieu. O sigui, quina problemàtica hi havia d'incendis en aquestes èpoques. Aquesta època, la problemàtica d'incendi que hi havia normalment era l'activitat lligada a un ofici, i doncs una vegada es generava l'incendi, el problema més greu és la propagació. Hi ha hagut grans incendis de grans ciutats que precisament són famosos per això, per la quantitat de vivendes que s'han cremat. A Barcelona, llevat de l'època anterior, no hi ha constància de que hi hagués hagut un incendi que hagués afectat a una part molt gran de la ciutat. Sí que, doncs, punts concrets lligats a indústria o inclús a edificis eclesiàstics sí que n'hi havia. I en aquest cas, o sigui, l'actuació
de bombers era, no és el Salva'm Déu, però quasi. Quasi. O sigui, hem estat bastant prudents aquí a Barcelona. Ja ho veurem amb el decurs del temps, que quan parlem de l'indicador de víctimes hem sortit bastant ben parats a Barcelona. En el cas del Salvem Déu, la millor imatge és aquesta, no? La gent està apagant el foc com pot, però els capellans estan pregant. En el cas dels incendis que després veurem a Santa Maria del Mar i així, consta i està escrit que surt el vicari amb la relíquia, amb la creu, surten a pregar perquè s'apaguin els incendis. Aquí hem posat el Sant Florian perquè, diguéssim, seria el primer patró que s'intueix pels bombers en general. Encara que el 1920 el patró aquí a Barcelona va ser Sant Jordi i després el 53 ja va ser Sant Joan de Déu. És un incís. Aquí és el que ell comentava, veieu? Comentes o...? Sí, o sigui, a veure, tenim Santa Maria de les Arenes, que era Santa Maria del Mar originàriament, però és curiós perquè l'origen dels incendis és molt semblant al que ens passa ara. És molt semblant. O sigui, a Santa Maria del Mar l'origen va ser l'acumulació de materials utilitzats a l'obra en un lloc determinat que, doncs mira, per una incidència no controlada es va començar a encendre. Això va ser l'origen de l'incendi. Ara, si fem aquesta analogia amb temps actuals, doncs, escolta, l'acumulació de material en locals que són locals de risc i que no tenen instal·lacions adequades pot ser un origen d'incendi. O la utilització d'energia d'una forma incorrecta pot ser l'origen d'un incendi. O sigui, els orígens, canviant l'època, més o menys dèiem que són anàlegs, són els mateixos. És que inclús aquí podem veure que quan hem parlat de les causes, això és un incendi fortuït. Aquest és un incendi perquè uns senyors van i li cremen la casa amb el veguer. O sigui, ja és intencionat. Això és un incendi, un conflicte polític. Van cremar el barri jueu. Aquí tenim un altre incendi, també fortuït en aquest cas, se suposa. Però, clar, ja veiem que Barcelona va tenint diversos focus d'incendi. Imatge perquè us imagineu la sensació d'aquella època. Quan hi havia un incendi, si us fixeu, hi ha una mica de caos, perquè hi ha uns que van, sembla, apagar amb galledes, el carro que porta més galledes, però la gent corre cap aquí, corre cap allà. Per què? Perquè és una època que encara no hi ha ordre, no s'ha posat un ordre. No hi ha ordre. I un altre tema, a veure, gran problema de Barcelona, que sempre l'he tingut, sempre. O sigui, per apagar incendis necessitem aigua. Barcelona, el tema de l'aigua no es resol bé fins ben entrat al segle XX. Fins ben entrat. Sí que hi havia un sistema de subministrament d'aigua a partir de mines, a partir de pous, que és el que teníem a començament del segle XIX, que es va anar allargant bastant del temps, han acabat, hi van haver vingudes d'aigua des d'Aigües de Montcada, també des del Llobregat, però fins que no es va configurar la trama Cerdà com a tal, fins que no es va configurar i fins que no es va determinar que l'aigua tenia que venir del Ter, del Llobregat i del Besòs, fins que no es va determinar això, no es va solucionar el tema de l'aigua. Per tant, el gran problema de Barcelona quan hi havia un incendi en aquella època és tenir aigua per apagar els incendis. Això és una altra imatge. Aquí són els primers incendis que estaven a les cròniques de Bruniquer, que és el que ens parla dels incendis de Barcelona, primers que estan documentats. A partir d'aquí se documenten una sèrie d'incendis que, si es miréssim, són diferents motius que són els mateixos d'abans, fortuïts, intencionats i així, no? És perquè us imagineu com era Barcelona, aquest l'aspecte, el Born. Quan va avançant el temps, tornarem al cas de les guerres, perquè Barcelona té aquest moment que creix, els gremis creixen, és una ciutat comercial, està relativament tranquil·la, però cap al 1640, més o menys hem determinat, que es comença a Barcelona a sofrir atacs, perquè és el moment que els castellans, o el regne d'Espanya, Castella, s'està barallant amb els francesos i Catalunya està en el centre. Què passa? Que venen els francesos a atacar i bombardeixen Barcelona
la bombardegen diverses vegades, perquè hi ha una revolta de segadors que crema Barcelona. El 1641 hi ha la batalla de Montjuïc, el 1652 Barcelona capitula i perd el poder de l'estament militar que tenia sobre ella mateixa. El 1659, amb la pau dels Pirineus, es perd la part nord de Catalunya, i entre el 1688 i 1697 aquesta nova guerra bombardeja Barcelona el 1691, el 1697, el 1700, el 1705, que no ho he posat, i el 1714. O sigui, totes aquestes guerres que es provoquen aquí són incendis que es provoquen a la ciutat, en una ciutat que només té per apagar-la poca aigua i els gremis quan poden. Però és que els gremis també són a vegades els que estan defensant la ciutat. Per tant, són els grans incendis de veritat de Barcelona. Hi ha un tema també molt important que d'alguna manera són antecedents que és important que s'esmentin i que d'alguna manera ara, dintre del procés d'intervenció de bombers, també es té en compte. O sigui, en aquesta època en què hi havia tanta carestia de mitjans per extinció, la sistemàtica que hi havia era intentar de fer les actuacions necessàries perquè l'incendi no es propagui, perquè no vagi als edificis veïns. Aquí el que es feia és sempre incidir en aquells edificis que estaven al costat de l'incendi i que eren els que podien propagar amb els altres, o sigui, es feien tallafocs. I enrunament. S'enrunaven, ho feien els edificis i s'aïllava l'incendi. No s'anava a extingir directament l'incendi, sinó que es feia evitar que es propagués. Per tant, arribem ja al 1714, que hem vist com ha anat evolucionant, no? A partir d'aquí, Barcelona, que aquesta la del 1714, no hi ha Ciutadella, si ens fixem, pràcticament és de la Rambla al barri Ribera i Sant Pere. L'altra part són horts. Els incendis que pugui haver-hi estan tots concentrats aquí. Però, tal com va creixent, anirà edificant-se tota la part del Raval. 1740 ja. I apareix també la Barceloneta per substituir, en teoria, aquestes cases que es havien tirat. Ja el 1835, com a exemple, està tot el Raval ple, i aquí què és el que passarà? Com que és una etapa que Barcelona torna a entrar en el comerç, torna a industrialitzar-se, es provocaran una sèrie d'incendis que són els que veurem. O sigui, a veure, el tema que és important d'aquesta època és l'increment de risc tan bèstia que hi ha hagut amb les edificacions de dintre de la ciutat. O sigui, què ha passat a la ciutat que està emmurallada? La ciutat tenia molta activitat, hi havia molta indústria tèxtil i molt vapor dintre de la ciutat, però no tenia espai per créixer. O sigui, estava encerclada, no podia. Què va fer la ciutat? Va créixer amb alçada. O sigui, tot el que són les grans fàbriques que utilitzaven vapor, com que no podien créixer amb amplada, anaven guanyant pisos. Hi havia pisos, 3, 4 pisos d'alçada, amb màquines de vapor dintre i molta gent dintre de les fàbriques de vapor. Imatges per fer-se idea. Del 1714, que teòricament tenim una ciutat comercial, un cop s'ha acabat la guerra, passarem al 1800 una ciutat industrial, que aquestes són les imatges. La indústria que se genera, que bàsicament és la textil, generarà un sistema de treball molt esclau, mal pagat, mal treballat, amb males condicions, que generarà que la gent es comenci a sindicar i el que generarà és conflicte social. I aquest conflicte social també generarà incendis. De fet, el primer incendi que hi va haver en una fàbrica és una miqueta perquè veieu les xemeneies. Si podeu veure què és el que ha comentat ell, dintre d'una ciutat tancada totes les fàbriques estan dintre. I això què passarà? Que les revoltes el 1835 generen la crema de convents, perquè la gent està molt cremada, la gent crema la Bonaplata perquè estan revoltats, perquè clar, la Bonaplata posa nova maquinària, amb la qual me quedaré sense feina. Fixeu-se que ara no passa això, però en aquella època, bueno, doncs anem a cremar la fàbrica. I continua el conflicte, la jamància, els bombardejos de l'Espartero, els bombardejos del General Prim. O sigui, Barcelona té incendis
que no són casuístics, sinó són incendis de conflicte. El que parlava ell aquí és el cas d'una casa-fàbrica, vapor i vivenda tot en una peça, que és el que passa dintre de la ciutat des de principis del segle XIX fins a finals. I a més amb edificacions molt complexes, o sigui, com que no hi havia espai, buscaven espai per edificar dintre de l'interior de la línia. Es donaven casos d'indústries tèxtils, Can 60, com moltes que fins ara d'alguna manera les estem recuperant, però que eren construccions que estaven molt compactes. No hi havia espai per la bomba de vapor, la col·locaven dintre. I l'espai per la bomba de vapor no tenia les condicions que en cas que explotés no afectés a la resta. I això generava incendis molt importants. Per què? Perquè com que d'alguna manera necessitaves molta més potència, el que ja regulava l'Ajuntament, que es deia, escolta, quan instal·leu una bomba de vapor, com a màxim que sigui de 3 cavalls. Sí, 3 cavalls. En acabat ja ho veureu, el Pere té una diapositiva en què el número de bombes de vapor amb el número de cavalls que estaven instal·lats, n'hi havia que tenien 25 i 30 cavalls de bomba de vapor. Això era insostenible. Per tant, l'avarícia trenca el sac. Explotaven i tenies l'incendi a tota la fàbrica. No hi ha constància de masses víctimes, això també és veritat. Però 14 i 20 morts en una fàbrica d'aquestes havia passat. O sigui, aquí hi ha la màquina de vapor, i tot això són vivendes. Les cases, com podeu veure, si sortia flames per un edifici, com que no hi ha res que l'aturi, perquè el cas dels balcons a vegades ajuden, fàcilment passa amb el pis de dalt. O sigui que era una situació, principis del segle XIX, que és quan es comença a fer els bombers de Barcelona, que no vull entrar en exactament el funcionament dels bombers, però quan es comencen a treballar els bombers com a cos de bombers de Barcelona, es troben la indústria del vapor i tèxtil, que causa molts problemes, i tots els conflictes que en certa manera està generant aquesta mateixa indústria. L'exemple, aquest és el cas de la fàbrica de Morell i Murillo, que havia sigut abans Can Saldes. Aquest ha cremat com a Can Saldes, com a Morell, fins que un dia explota i és un desastre total. Això durarà fins ben bé a finals del segle XIX. Acabat aquí explicant una miqueta el que trobareu aquí, o sigui, són edificis construïts que tenen un entorn, un envolvent molt sòlid, normalment eren edificis de maó, amb gruixos molt importants, i la paret amb alçada, 3-4 plantes. El problema era dintre, que les estructures que es feien per aguantar els sostres eren estructures que demanaven la màxima, diguem-ne, llibertat de moviment. O sigui, no hi podien haver parats entremig, sinó que hi havia pilars i bigues de gelosia, a vegades, voltes entre elements metàl·lics, o sigui, elements molt més febles que no pas la façana. En aquest sentit, quan començava l'incendi, allò de dintre era un forn, que pujava la temperatura, no tenia lloc per dissipar, llevat el que són les finestres, i el ferro, que aquesta és una creença que també al segle XIX hi era, el ferro no és resistent. No és resistent. En canvi, la normativa encara, sobretot la d'espectacles, demanava que les estructures fossin estructures metàl·liques. O sigui, la creença era que l'estructura metàl·lica aguanta. La realitat és que no. I vist des del punt de vista dels bombers, ens hem d'imaginar, quan creem això, què hi ha dintre d'aquesta indústria? La maquinària, però molta roba, que és combustible. Carbó per la caldera, que és també combustible. Per tant, se genera molt de foc i els bombers en què treballen? Amb bombes de mà, amb dificultats d'aigua, i fins al 1877 no arriben les primeres bombes de vapor que són capaces de generar molt caudal d'aigua. Però el problema segueix existint. Si no tens aigua per subministrar la bomba moltes de les vegades no podia treballar. Amb la qual l'operació dels bombers era salvar el que es podia, intentar contenir l'incendi en aquell espai
i ja està, ja s'apagarà sol quan s'apagui. I si quantifiquem una miqueta, quants bombers hi havia en aquella època? Exactament, 100 i pico. Érem 100 i pico, no era molt més. O sigui, en els orígens dels cors de bombers, el 1833, érem 100 i pico. Sí, es comencen 120, em sembla que Has de pensar que moltes de les tasques d'extinció sempre eren amb el suport dels mateixos ciutadans. És a dir, és un tema que d'alguna manera més endavant ja ho veureu per temes precisament de els mateixos ciutadans, si és que no havien sigut ells els que havien creat l'incendi. Això també passa. Ells creaven l'incendi perquè estaven barallats amb l'empresari i llavors quan van els bombers, i això també hi ha constància, doncs els hi pinxen les mangueres, els hi buiden les cubes d'aigua perquè no puguin apagar allò que ells han provocat. O sigui que imaginem-se un segle XIX complicat. Hem posat aquest exemple del Palau Reial perquè, clar, el sistema de treballar dels bombers, com que hi ha molt pocs bombers, i aquí hi havia moltes ganes de que s'apagués, és l'únic cas que jo he trobat que venen bombers de fora de Barcelona a ajudar els bombers de Barcelona. Normalment els bombers de Barcelona sempre aniran a fora a ajudar, però en aquest cas van vindre els bombers de Gràcia i de Sant Martí de Provençals. Perquè, clar, era el Palau Real, aquí hi havia molta documentació, jutjats, registres, i interessava salvar almenys els documents. Com podeu veure, se treballa amb una bomba manual i una corrua de persones que porten galledes d'aigua perquè no hi ha aigua. Bueno, aquí és perquè es feu una idea dels incendis. El del vapor. La sabem. 1860 estaran en vermell. I després, a partir del 1860 fins al 1200, són en groc. Si ens fixem, tret de Sant Pere, més alt, que hi ha alguna fàbrica de vapor, totes estan al Raval. I la majoria d'incendis on treballa a Barcelona és al Raval. Quan la segona meitat del segle segueix havent-hi molts incendis al Raval i ja es comença a haver-hi incendis de magatzems i d'altres coses que no són indústries de vapor, però que també genera incendis. I la Barceloneta. I llavors, el que havia comentat ell, 1841 tenim 12 vapors amb 193 cavalls i el 1848 ja hi ha 69 vapors amb 1.118 cavalls. Aquests són els cavalls oficials, perquè el que feien els empresaris era manipular la màquina perquè per tenir més màquines treballant necessitaven més potència i la solució era treballar amb la caldera amb més quilos dels que tocava. Amb la qual cosa això genera incendis i explosions. Com a prova que això és veritat, el Col·legi d'Enginyers d'aquella època té un document on justifica que la màquina estava totalment manipulada, que explota el vapor Morell i que per tant havia de passar el que va passar. La primera ordenança municipal és d'aquesta època. Pel tema aquest, Si aneu al 1857 surt la primera ordenança i la primera ordenança parla específicament dels vapors. El que es diu amb aquesta ordenança és que dintre de la ciutat no es poden col·locar més vapors i que els vapors que hi ha dintre com a màxim 3 cavalls. I és fals. Com podeu veure, perquè si feu números, i això que són els teòrics, per tant, clar, què és el que passa aquí? A part de que això és una cosa que ha evolucionat, aquí es feia un reglament però no hi havia inspecció, cosa que ara sí, o sigui, són els canvis que han passat. Si us fixeu, estàvem amb el 1875 i 1900 i ens hem deixat el gran incendi del Liceu. Per què? Perquè ara ell comentarà el que passa. Això és una casa de comèdies, l'exemple d'una casa de comèdies, des del Felip II, que dona amb els hospitals de la Santa Creu, els hi dona com a medis per recaudar diners el monopoli de les funcions de teatre, i a Barcelona també, però clar, les cases de comèdies són de fusta o aprofiten algun entornat. Cap a finals del segle XVIII es construeix ja, les cases de comèdies deixen de ser cases de comèdies per fer-se teatres amb el format actual. El format actual serà una obra exterior massissa, consistent, d'obra,
però no deixa de ser de que la coberta, el que és la platea i sobretot a l'escenari seran els grans focus d'incendi. A més, aquesta època els teatres hem de tenir en compte que com que no hi havia il·luminació anaven tot amb focus de petroli, de cera i d'altres materials així, per fer il·luminació, per fer focs, per fer tot, amb la qual se generen incendis. Arrel d'això va sortir una reglamentació obligant a posar un taló d'acer per separar la platea del que era l'escenari, perquè la gent pogués evacuar, perquè el gran problema d'aquests casos és que l'incendi passi estant la funció funcionant. Aleshores la gent, clar, es posa nerviosa i l'evacuació és el problema. Si l'incendi passa que no hi ha funció, doncs mira, pot cremar i s'acabó, no? El taló, se busquen vies d'evacuació, les portes que s'obrin cap a fora perquè la gent no se trobi que la porta li impedeix la sortida, s'obliga a haver-hi retent de bombers quan està la funció, perquè bàsicament si hi ha un conat d'incendi el bomber que està allà de retent ho apagui, amb la qual no hi ha més problema. El 1861 crema el Liceu i si us fixeu queda tot menys l'obra. Aquí està el Liceu, perquè Barcelona, com que és una ciutat emmurallada i tancada, tots els teatres que se fan estan entre cases, o sigui, no és un edifici aïllat. Això a França o a Itàlia, els teatres, si us fixeu, són edificis aïllats, perquè tenien més espai. La conseqüència de l'incendi és la mateixa, tant si està rodejada de cases com si no. Crema, platea, sostre i escenari. Amb aquesta època, si mireu el seguit d'incendis que hi ha en el segle XIX, comencem, inclús abans del segle també XVIII, comencem teatre principal, al segle XIX es torna a cremar el teatre principal, al segle XX es torna a cremar el teatre principal, al segle XIX el teatre Liceu, el primer incendi el 1861, el teatre principal de Gràcia també crema, o sigui, el teatre principal de la Rambla, ja us he dit 3 vegades, o sigui, hi ha tot un seguit de teatres que cremen. Normalment l'inici d'incendi sempre és en un període de no activitat. O sigui, no hi ha incendis com el que es van detectar a Saragossa o també com es van detectar a Villarreal. O sigui, un dels fets més importants amb els temes dels teatres és al final del segle i començament del segle XX el canvi cinematogràfic. O sigui, es van utilitzar els teatres per fer cinema. Això sí que va generar molts problemes. Per què? Perquè la càmera es col·locava justament pel lloc on entrava la gent. O sigui, tu tenies l'escenari davant, la càmera darrere, no es protegia i es col·locava al costat de l'entrada d'espectadors. Aquí a Barcelona aquest fet no va generar problemes greus, però si anem a Villarreal, 60 morts. 60 morts en un local que era una casa de comèdies, que entrava la gent, es va col·locar la pantalla al costat de l'entrada, es va incendiar el que és el projector i la gent es va quedar tancada dintre i va morir 60. I a París igual. A París, doncs, en un teatre va passar el mateix, 120 morts allà. O sigui, i sempre és pel mateix, perquè amb l'incendi s'obstrueix la sortida de la gent, es crema tot el teatre. A Barcelona van tenir la sort que sempre van ser a la nit. El teatre principal, inclús al Liceu. El Liceu va ser de dia, el que passa que no hi havia espectacle quan es va cremar. Aquest és el teatre principal, que crema 1787, 1915, 1924, 1933. La conseqüència sempre acostuma a ser el mateix. Se queda l'estructura d'obra i la resta. I la sort, és el que diu ell, sort que no estava en funció. Al final del segle XIX i principis del XX hi ha una gran proliferació de teatres a Barcelona i de cinematògraf. I justament, així com al segle XIX tenim que el foc de les màquines i de les indústries tèxtils és un continu, doncs hi haurà aquest període de canvi de segle que els espectacles també generaran contínuament incendis. Cremen cines a la plaça Catalunya, a la plaça de Joan, cremen teatres al Passeig de Gràcia amb aquell que van fer
entre Passeig de Gràcia, Diputació i Via Laietana, crema un que hi ha al carrer Montserrat a baix, crema el Teatre de Gràcia un altre cop, o sigui, és un continu. Això s'anirà pagant perquè la reglamentació que surt a partir del 1908 de cinematògrafos ja obliga a fer una habitació per posar la màquina i a més que no impedeixi la sortida. Per tant, veiem que les reglamentacions, la prevenció, és una manera de disminuir els incendis. Un comentari al respecte, o sigui, a veure, si parlem d'espectacles, és la primera normativa que es va fer que estava més elaborada. O sigui, inclús hi surten extincions automàtiques. O sigui, quan d'alguna manera es parla del taló de cerc que et separa la zona de l'escenari de la zona de platea, això des del 1870, 60 i escaig, amb el primer reglament, ja surt aquest tema. A partir d'aquí, el que estigui reglamentat no vol dir que es compleixi. O sigui, d'alguna manera, el que passava en aquesta època és que sí que hi havia consciència del que es tenia que fer perquè l'incendi no es propagués dintre d'un edifici, però clar, aquesta consciència, quan es produïa l'incendi, sortien problemàtiques afegides, doncs que no hi havia ningú per baixar el taló o que no havia estat provat una vegada a la setmana, com es deia la normativa, i no tenien consciència de que si accionaves aquella palanca si baixava o no baixava, o el tema de la cortina d'aigua que tenia que estar, doncs no estava connectada a la xarxa. O sigui, hi havia incidències afegides que feien que al final el resultat fos aquest. I estava a la reglamentació, però aquesta reglamentació es complia fins a un punt. Ja estem al segle XIX i Barcelona torna a tindre conflictes. Per tant, la Setmana Tràgica cremen exactament 88 edificis religiosos amb 100 morts. Els bombers que hi havia en aquella època prou de feina tenen per intentar pagar-ho i a més per la quantitat que són. Per tant, s'ho podeu imaginar. Ja estem en aquest canvi de segle que, si us fixeu, hi ha com una creixent cap a dalt, cap a Gràcia. Per què? Perquè tots els incendis encara estan a la zona central de la Barcelona antiga, es comencen a fer-se tal com es va construint a l'Eixample, i Gràcia, que ja també té les seves indústries i és una població feta, també en té. Què passa? Que ja comencem a sortir fora de Barcelona. A principis del segle XX, quan hi ha un incendi gran a Badalona, a l'Hospitalet, els bombers d'allà et demanen ajut. Per què? Perquè Barcelona, passar de tindre només 100 i pico de bombers, és diguéssim l'hito, la cosa on emmirallar-se. Un tema important també, posa l'Eixample. De quants bombers estem parlant aquí? O sigui, quan d'alguna manera l'Eixample ja està bastant desenvolupat, estem al començament del segle XX, estem parlant de 200 bombers, no us penseu que n'hi hagin masses. I arribarem a l'exposició universal del 29 i arribarem als 300 i escaig. No hi ha masses bombers. Quina és la diferència? Que aquests bombers ara sí que són professionals. O sigui, abans, al segle XIX, els bombers, durant l'horari de dia, ho estaven fent una feina d'un ofici i a la vegada de bomber, però a la nit se'n anaven a casa. I quan estaven a casa hi tenia que haver un sistema d'avís per avisar-los en cas que hi hagués un incendi i es trobaven en un punt de trobada. Això a començaments de segle, el 1913, comença a canviar. I els bombers ja són professionals en aquella època. Ja estan 365 dies, 24 hores al dia. Això que parlàvem és aquest plano que es veiem ara. Això és a l'inicis del segle XIX, que com funciona bombers? Té, en principi, aquest no, a més hi ha aquest punt de material que està a l'Ajuntament, al carrer de la ciutat, i en aquest moment que s'ha creat el cos de bombers es determina que han de ser 120 bombers, però com que ha hagut tot el tema aquest de les milícies, perquè el 1814 es decreta que se crearan milícies que seran els que apagaran els focs, això s'atreu, s'aposa, hi ha tota una sèrie de canvis, però en definitiva aquí hem posat 4 punts de trobada
que era on se trobaven les milícies en aquell moment per anar a apagar els incendis quan tocava la campana de l'incendi. Ells anaven, la meitat de la milícia anava al lloc de l'incendi i l'altra meitat anava a buscar el material. Amb la qual cosa, si podeu imaginar que aquest sistema hi havent-hi un incendi en una fàbrica textil, quan arribaven la fàbrica cremava per totes les bandes. Això anirà variant tal com canvia l'Eixample. Els bombers seran pràcticament els mateixos, però es decideix que hi ha que posar casernes que puguin actuar tant dintre de la ciutat com a la nova ciutat. I per tant ja tenim aquí igualment el dipòsit de la plaça d'allà de l'Ajuntament. S'ha creat un altre petit dipòsit a Santa Caterina, s'ha creat una caserna a la Ronda Sant Pau i es crea una caserna a la Ronda Sant Pere. També s'ha creat una a la Barceloneta, perquè la Barceloneta està fora de lo que és l'àrea de Barcelona, però també té incendis i té indústria. Per tant, també hi ha un retent allà. Són retents que igual te poso avui un retent, que al cap d'un temps ve un polític i diu fora retent i quan passi alguna cosa els cridarem. Seguim avançant i Barcelona, si us fixeu ja a partir del 1888, fa al Parc de la Ciutadella una base central, que és on estarà la majoria de bombers i de material. Continuen amb la Ronda de Sant Pau, han fet una botigueta aquí al carrer Montaner per material anar-lo a buscar més i que no estigui tan lluny. La Ronda de Sant Pere va al Mercat de la Concepció, perquè ja han fet una casa del districte, una alcaldia, i en aquella alcaldia es posa, igual que a Hostafrancs, es vol posar també un altre concert de bombers, i es conserva encara aquell. I com que ha passat l'incendi del Liceu, amb el mateix carrer Sant Pau, amb una botigueta sota el Liceu, també s'ha creat una petita caserna de bombers. Perquè veieu que serà un canvi continu, però sempre anirem voltant 120, 150, 180 bombers, amb retent, sense retent, quan passi alguna cosa ja te cridaré. Aquest és el sistema fins al 1913. Aquí ja estem al moment de l'agregació dels pobles. Quan s'agreguen els pobles, que són Sants, les Corts, Sant Gervasi, perquè Sarrià-No, Gràcia, Sant Andreu i Sant Martí, es trobaran que en un moment donat tenen moltes més casernes i molts més bombers, però el municipi creu que no en necessita tants i de seguida els anirà canviant-ho. Què passa amb els incendis en aquesta època? Passa una cosa molt curiosa, a mesura que es va desenvolupant l'Eixample, tot el que és la zona de creixement de l'Eixample no té massa incendis. És una zona residencial. En Cerdà, la tipologia d'edifici que fa és una tipologia molt bona per impedir la propagació de l'incendi, i llevat d'aquelles plantes baixes que tenen algun tipus d'activitat tèxtil o de construcció d'explosius, inclús n'hi havia alguna, llevat d'aquestes plantes baixes no hi ha masses incendis. El que es fa és l'incendi de concentrar-se a la ciutat emmurallada, comença a sortir cap a fora, cap a la creació de les grans fàbriques, Can Batlló, Fabra i Coats, o sigui, el risc se'n va cap a fora. Algunes estan molt ben dotades, com Fabra i Coats, que té un sistema d'extinció d'incendis bastant important, però altres no. Però sí que passa aquesta, diguem-ne, traspàs de risc de dintre cap a fora. I, en canvi, l'Eixample, aquest, diguem-ne, gran incendi no es veu fins molt més tard. Et diria inclús fins començament del segle XXI, finals del segle XX, que hi ha incendis importants amb edificis de nova construcció. Ja els veureu en quedant. D'aquests 13, que arriba a haver-hi 13 casernes, ja quan es determina que els bombers són professionals, que és el 1913, acabarem tenint només 3 casernes. Carrer Lleida, que se posa l'any 29, al Provença de l'any 32 i a la Sagrera també per la mateixa època. I seran les 3 casernes que en certa manera ja cobreixen el que ell ha dit. La part de dalt no té gaires incendis perquè és una part més residencial, i on estan
les indústries, a la part baixa i al centre de Barcelona. Per tant, es deu considerar que amb aquestes 3 casernes funcionen. Hem posat aquests puntets en blau perquè quan vingui la guerra, per evitar que un bombardeixi la caserna del carrer Provença i deixi els bombers de Barcelona sense cap mena de servei, es va repartir en diferents llocs. A Hospitalet, perquè es va firmar un acord, que hi ha molta gent que no ho sap, però l'any 33 es va firmar un acord que Hospitalet cedia Finestrelles i part de la Marina a Barcelona a canvi del servei de bombers. I aquest servei de bombers dura fins a l'any 1974. O sigui, Hospitalet no ha tingut bombers des d'aquella època fins a l'any 74 que ve la Diputació. Aquests són aquests punts, no? A Gràcia, a Horta, al Guinardó i a Livell. Això és perquè es fes una idea de com va variant el tema de que... Això ho comentarà ell. Això és el Siglo. Té bombers, té equip de bombers, té equips de protecció, però a l'any 32, el 25 de desembre, crema i no queda res. Per què? El ciclo és, diguem-ne, l'antecedent, diguem-ne, de l'inici de prevenció a Barcelona. El 1926 va ser l'època en què hi va haver el canvi organitzatiu més gran a bombers. Es va crear una oficina tècnica, que va ser l'origen de prevenció d'incendis, es va començar a fer inspeccions, es va començar a fer anàlisis de risc de totes les indústries més importants de Barcelona, i una de les primeres que es va fer va ser el Ciclo. El Ciclo era una de les 16 que es va inspeccionar i es van proposar mesures de prevenció d'incendis. El resultat és això, que van col·locar això. Malgrat això, doncs el Ciclo, el dia de Nadal, quan no tenia cap tipus d'activitat, va i es crema. Però sí que és veritat que va ser l'origen del que és el Departament de Prevenció de Bombers, perquè és quan es va crear l'oficina tècnica i és quan es van començar a fer inspeccions. D'aquell principi de segle, cap al 33, hem posat per dir alguna cosa, els incendis de Barcelona, com que és una ciutat industrial, bàsicament tèxtil, el port porta cotó, porta jute, porta roba, porta carbó, i clar, tota aquesta manipulació crea incendis al port. Així com abans podia cremar un vaixell, a partir de finals del segle XIX cap aquí ja és un constant que quan no crema un en cremen dos. Cremen teatres i cremen indústries, i això serà una constant durant tot el segle XX. Aniran cremant tot aquest tipus d'incendis. No cal detallar-los tots perquè és que la llista seria enorme. Això és el Palau de l'Agricultura de l'exposició. Aquí es va muntar a l'estudi cinematogràfica Orfea Films. Sí que és això, sí. L'Orfea Films. I l'any 36 va cremar. Per què? Perquè allò que hem comentat, tot el que és la cel·lulosa de les pel·lícules és molt inflamable. I a Barcelona hi ha hagut bastants estudis i magatzems de pel·lícules que han cremat. I un dels més greus va ser el Violant d'Hongria Sants, que quan va cremar es va expandir l'incendi i va causar 10 morts. O sigui que simplement un magatzem de pel·lícules ja era un motiu d'incendi. I hem posat aquest perquè és i el 62 tornarà a cremar, no quedant res, i avui sent un solar. Mira, passat la guerra, o sigui, amb la postguerra, passa un tema que no és curiós, sinó que s'ha de dir. O sigui, que més o menys amb la història sempre ha passat. O sigui, el que és les tasques preventives i d'extinció sempre van per darrere dels incendis. Sempre. O sigui, què passava aquí? O sigui, el magatzem Orfea, el que ha dit el Pere, ningú tenia coneixement que el cel·luloide fos autocombustible, depèn de quina situació. I et trobaves amb sistemàtiques d'extinció que no estaven adaptades a la millor cel·luloide. I el mateix et passava més endavant amb alguns productes o metalls que davant d'un incendi, és el cas del sodi,
Sí. Doncs amb l'aigua no es poden apagar. O sigui, aquesta situació de trobar-te doncs, amb derivats del petroli o amb el cel·luloide o amb tota una sèrie de materials que eren objecte d'incendi i que tu no tenies els elements idonis per poder extingir, és algo que s'ha donat fins a bastant endavant, aquest tema. Tot el segle XX podem posar. Pràcticament. A principis del segle XIX ja hem vist que hi ha una sèrie d'incendis al port, hi ha una sèrie a les indústries, o sigui, hi ha molts incendis, però a més també és una època molt conflictiva, perquè ja es comença el 1909, però també quan torna la Primera República se genera una quantitat d'altercats i quan arriba l'alçament nacional del 18 de juliol, se cremen totes les esglésies que es troben i es persegueixen. Per tant, això què fan els bombers? El que poden, perquè lògicament en aquests casos no poden actuar. En una indústria actuen, però quan et trobes això actues com pots i si és que et deixen. Però és un foc d'incendis. Una anècdota, perquè veieu perquè això ens ho van dir des del Museu d'Història, o sigui, aquí, precisament amb la Guerra Civil, és quan es produeix el canvi, diguem-ne, de sentiment del ciutadà envers bombers. O sigui, a finals del segle XIX i a començaments del segle XX no eren massa ben rebuts. No eren massa... perquè a vegades anàvem a apagar incendis que eren provenents de conflictes socials, o provenents d'enfrontaments entre el treballador i l'empresari. I també anar a apagar l'incendi és anar en contra, diguem-ne, dels que et generaven la reclamació. En aquest sentit, sí que hi va haver un cert rebuig del bomber. Quan canvia això? Això canvia precisament amb el moment de la Guerra Civil. O sigui, del 36 al 39, quan es produeixen tots els bombardejos de la ciutat, l'actuació conjunta del bomber al costat del ciutadà per anar a fer salvaments, aquí és on hi ha aquest canvi. I des de llavors, la valoració del bomber sempre ha estat molt alta, però és aquí on es produeix el canvi. El cas de la Guerra Civil. Bombers forma part de la indústria de guerra, forma part de la defensa passiva. Aquesta és una imatge perquè són els sindicats que entren i ocupen la caserna de Provença i per tant és una temporada que es genera molt conflicte entre la direcció de bombers i entre els mateixos bombers i els sindicats que han ocupat bombers. Tal com va avançant la guerra, els bombers també s'hauran de preocupar de cuidar l'art perquè aquest art que va traslladant no cremi pel camí. Ho hem posat perquè és curiós, però totes aquestes coses són les que, com diu ell, aniran generant que bombers passarà de ser mal vist a vegades a ser ben vist. La situació dels bombers durant la guerra és complicada. La prova que és complicada és que aquí hi ha això és bombardejos i amb les mans han d'anar a buscar les persones perquè no tenen material, o sigui, han de desenrunar, com aquell que es diu, amb mans i com a molt amb una pala. Se generen molts conflictes. Com que treballen a Hospitalet, és un cas curiós perquè segons si la revista l'ha feta, diguéssim, des del bando nacional o la revista s'ha fet a París des del band republicà, a la fàbrica Cosmetoda que hi ha a Hospitalet es fabricava explosius amb uns subterranis. Es va provocar una explosió enorme que va causar la desbandada general i els bombers de Barcelona van anar a treballar. El bo del cas és que jo encara no he trobat aquest servei, però sí que els diaris parlen, que no se sap quants van poder morir, però que no va passar res, i el band republicà diu 470 morts. O sigui, què passa? La fake news adivina quina és la que té la veritat. Però el cas és que els bombers com treballaven? Anaven a trobar-se millor, doncs això, un bombardeig o una fàbrica d'explosius que mentre estaves apagant podia explotar. Per tant, és una temporada molt complicada pel cos de bombers. I Déu-n'hi-do lo bé que se van sortir. Com a títol d'exemple, el 1938 hi ha 290 actuacions per culpa dels bombardejos i 820 de causes generals.
Per tant, això només en un any. Com a curiositat, a Madrid es van desplaçar bombers catalans i entre ells van anar bombers de Barcelona. O sigui, tenies prou de feina aquí i a sobre vas i desplaces bombers a Madrid. Però bueno, Madrid també estava sofrint un problema. Però bueno, és una curiositat i ja està. I això és res, això és simplement la carta aquesta d'Hospitalet que mostra conforme Hospitalet depèn de Barcelona. Ja estem a passar de la guerra. Passada de la guerra, com ha dit ell, hi ha aquest canvi. Per què? Perquè estem en una situació pobra, en una situació autàrquica, sense poder comprar res a l'estranger. Les indústries treballen amb les restes del que tenien abans. Per tant, se treballa malament i se generen molts incendis. Hi ha incendis per tota Barcelona, contínuament, pràcticament cada dia. Com que els bombers ja no van a apagar un conflicte social, sinó que van a apagar el medi de vida o van a apagar la casa, és quan es va generant aquesta situació de que el bomber ajuda. A poc, la indústria anirà desapareixent i aquesta ratlla que hem posat aquí serà el que al final quedarà com a zona industrial de Barcelona, perquè tot el més s'anirà convertint en zona residencial. Amb la qual cosa, així com ara hi ha aquí molts incendis, aniran disminuint. Imatge dels bombers. El 43 s'està treballant amb el material de l'any 1929. Que la sort que va tindre Barcelona, perquè segueix tenint molta sort, perquè als espectacles no passa res, les indústries pràcticament quasi no passa res, la guerra fins i tot el material es conserva, però clar, com que són pobres, el material que es compra nou és material procedent de la guerra, de la Segona Guerra Mundial. Per tant, Barcelona està treballant amb un material dolent. Segona Guerra Mundial i primer camió fabricació nacional, un Pegaso. A poc se compraran els Maxiros i els Pegasos i Barcelona va desenvolupant, que passarà de tenir 200 bombers, a l'any 43 exactament consten 243 i a l'any 44 202, o sigui, baixa. A partir d'aquí anirà pujant i se podrà arribar a l'any 81 a 1.000. Després tornarà a baixar perquè Barcelona canvia les seves característiques i ja es creu que no són tan necessaris. I ara ja entrem en una cosa que us explicarà. Això és el foc d'Ibèria, on es veurà els problemes de l'estructura. Ara entrem amb els incendis, grans incendis, que són els més recents. Són els més recents i enmarquen un canvi molt important en el que és les dinàmiques del procés de construcció en edificis. O sigui, han col·locat el primer, aquest és l'incendi d'Ibèria. L'incendi d'Ibèria, doncs, malauradament hi va haver la mort de 3 bombers. 3 bombers que estaven dintre, doncs se'ls va caure l'edifici a sobre i doncs van morir aquests 3 bombers. Fins ara la normativa, el tema d'estabilitat al foc dels edificis no ho contemplava. O sigui, penseu que en acabat de la primera ordenança aquella del 57, les ordenances que hi havia són les de l'Eixample, i arribem fins al 62, fins al 1962, que es fa una nova ordenança, però que l'únic que pretén aquesta nova ordenança és, o el més important, no l'únic, el més important és que els bombers tinguessin garantia de tenir aigua per apagar els incendis. És quan es comencen a demanar els hidrants. Els hidrants de Barcelona, que ara en tenim 4.000 i pico d'hidrants, o sigui, n'hi ha moltíssims, doncs són les boques d'incendi que et permeten tenir un cabal molt important d'aigua per poder extingir. Doncs a partir del 62 és quan es comença a demanar això. Però a partir d'aquest incendi, en què van morir 3 bombers, és quan hi ha una pressió interna molt forta del cos de bombers per exigir que els edificis que es construïssin fossin edificis estables al foc. I que això que va passar aquí, que no es pogués tornar a repetir. Aquest és el primer que
marca aquest canvi de tendència. De fet, això va ser el 71, el 74 surt l'ordenança. Surt una ordenança nova en què tots els aspectes estratègics de prevenció d'incendis hi surten. Aquí el tema d'estabilitat al foc, el tema d'instal·lacions, el tema de propagació, el tema d'accessibilitat, tot surt a l'ordenança del 74, però fruit d'això. De fet, va ser la primera. Si ho mireu, dintre de les ordenances que es van fer, la primera ordenança municipal que tracta aquest tema és la de Barcelona. 2 anys més tard la de Madrid, 10 anys més tard la de Saragossa, o sigui, es van enganxant a el que es va fer aquí. I en acabat ja canvia de normativa estatal, etc. Però bueno, l'origen és aquest. Aquí, si ho veieu, es reprodueix una miqueta el mateix de les indústries que veiem, doncs, tèxtils. Un entorn, doncs, una façana molt potent i una estructura interior, doncs, que demanava el màxim de llibertat de moviment, molt lleugera. El que va passar és que els 3 bombers estaven tasques d'extinció dintre i que quan estaven dintre els hi va caure. Tot això els van quedar dintre. Com a prova, igual que a principis de segle hem vist aquest tipus d'incendis, ja estem a l'altra meitat del segle i seguim tenint incendis al port. Aquest cas tots són al port. Aquest em penso que és el Popi, que venia carregat de material inflamable. Fòsfor. Fòsfor, exactament. Quan en tiraves l'aigua petava. I bueno, resulta que en lloc d'apagar-lo, en certa manera, l'avivaves. Magatzems de cotó, perquè seguim tenint indústria tèxtil, i els magatzems de cotó a aquesta època van cremar, també jo diria que un cada setmana, i els vaixells, perquè portaven material o perquè estaven a les drassanes. I ens hem saltat el cas de la Vulcano, però bueno. Sí, seguim avançant, però Barcelona té més tipus d'incendis. Això, hem posat quatre exemples, que són fortuïts, la llibreria Catalònia, el drugstore del carrer Tosset, la Torrents a la Gran Via i Telefònica a la plaça Catalunya. Perquè us veieu que els incendis són grans, els bombers estan treballant també com poden, o sigui, encara anem una miqueta, primer hi ha l'incendi i després anem als bombers, cosa que se va intentant, que amb la prevenció s'intenta que l'incendi no passi perquè els bombers només tinguin que anar poques vegades, però aquí és sempre incendi, bombers actuant, incendi, bombers actuant. Aquí en podeu sumar molts més, o sigui, el Pere ha dit el Torrents, ha dit doncs el Duarri, també. Sí, bueno, ja vindrà. Duarri més endavant, el Ciclo, al començament de segle, que és dels primers, o sigui, hi ha tota una sèrie d'edificis comercials que tots és clavat. Tens l'incendi i l'ensorrament de l'edifici. Com veieu que es va repetint, no? O sigui, ara tenim un espectacle, però per un conflicte, perquè en definitiva això va ser un atemptat. L'Àguila aquí va ser un incendi fortuït, però què passa? El mateix que Ibèria. Com que l'estructura torna a ser el mateix, una estructura d'obra exterior, amb grans espais a base de bigues de ferro i columna de ferro. Molt material combustible i sort que els bombers ja anaven una mica previnguts i quan van començar a veure que allò anava a caure, es va poder dir tothom a fora. I tots més o menys són contemporanis, o sigui, tots van de la dècada dels 70 cap als 80, por ahí, o sigui, quan d'alguna manera... La Duarri, que l'ha comentat ell, fixeu-se com queda la Duarri. Per què? Perquè tornem a estar en el mateix. Ja hi havia la reglamentació aquesta del 74, però clar, tot el que s'havia fet anteriorment encara no la complia. Per tant, trigarem uns anys a que la indústria realment estigui més ben previnguda. Això és l'hipercor, o sigui, tornem a tenir atemptats, o sigui, Barcelona es van repetint les causes, guerra, conflictes, fortuïts, indústria, i així tota la vida. I ara, aquest dia, fixeu-se, ja entrem dintre de residencial. O sigui, què ha passat a Barcelona a mesura que anava creixent? O sigui, sí que és veritat que ha sortit una ordenança que més o menys intenta regular tot, però també és veritat que dintre del procés, diguem-ne, especulatiu de l'època del procés es construeixen edificis de gran alçada. I es construeixen edificis de gran alçada
que d'alguna manera, per dir-ho suau, són com a prototips. Són prototips i que d'alguna manera els bombers, quan hi anem, és quan els patim. Un exemple és aquest. O sigui, a l'edifici autopista es van cremar les 3 últimes plantes de dalt. Les 3. I vam estar parlant la setmana passada, precisament amb un dels comandaments que hi era, ens va portar documentació, vam estar parlant amb el cap de guàrdia, que també hi era, i doncs, del resum de tot el que t'han dit, doncs, hi ha tota una sèrie de frases que te les tens que quedar. I primera, no estaven preparats. Per pujar, doncs, amb una planta 17. Però és que comences a analitzar tot el que són els informes de servei i el que van fer, passa la següent, ja veuràs, el que van fer és, això és en planta, l'edifici, vam arribar molt bé perquè es va arribar als 3 minuts, el problema és que era la nit, i que d'alguna manera, doncs, quan ens van avisar, doncs, tota la festa ja estava muntada. I quan arriben els vehicles, es situen, connecten, perquè ja hi havia aigua, les 3 columnes seques de cada una de les escales, els bombers hi han pujat i estan dalt a la planta 17, i estan en comunicació amb el que hi havia baix. Dic, sí, envia'ns l'aigua. Dic, no, si ja l'he enviat l'aire. I estava connectada. Les bombes en la columna seca. Arribava a la planta 7. Planta 7, i ells estaven a la planta 17. Idees de bomber. Puja cap de dalt, el bomber fa un bypass de la planta 7 a la planta 9 amb 2 escales i connecta les que tindrien que ser la mateixa columna. Doncs fa aquesta connexió amb un bypass fins a la planta 9, donen pressió i arriba fins a la planta 17. Acabat d'arribar. O sigui, aquí se'n pot deduir moltes coses. Se'n pot deduir que construïm i que fem unes instal·lacions, que aquestes instal·lacions que construïm no hi ha ningú que les trobi, i les provem quan anem a apagar un incendi, i com a conseqüència d'això hi ha tota una sèrie de reaccions que ja s'havien pres abans, perquè això no havia passat aquí la primera vegada que no funcionava una columna seca. Que, doncs, des del punt de vista de bombers, s'agafa un oficial, s'agafa un bomber i diu, mira, tu, que estàs de segona activitat, te'n vas a provar totes les columnes seques que hi ha a Barcelona, tots els edificis instal·lats. El senyor Mendari i el senyor Díaz. I a partir d'aquí, d'aquesta desconfiança, és del que neix la prova d'aquests elements que com un prototip es van construir en un edifici de gran alçada. Passa la següent. Bueno, això ja ho veieu, són un altre tema. Es construeixen unes escales d'emergència perquè la gent pugui evacuar en cas que hi hagi un incendi. Però, teòricament, hi havia a cada planta 2 vivendes i 2 oficines. O sigui, no era tot oficines, sinó que hi havia vivendes i oficines, i això no ho sabia ningú. I en acabat, les vivendes, a la part de darrere de les oficines, tenien tot un passillo que et portava fins a aquella escala d'emergència. Deixa'm que ho miri. Fins aquí. No, això és la planta baixa. O sigui, hi havia una escala d'emergència que s'hi tenia que arribar des de tots els pisos i oficines. Mira, exacte. Aquella escala d'allà. 60 centímetres. I tenies que passar per aquí, veieu? Doncs, què vam fer? Escolta, perquè hem de tenir això. Això ho fem fins aquí, guanyem tot això, i ja està. Ja tenim més oficina. No hi havia aquests, ni aquest, ni aquest, ni aquest, ni aquest, tenien la segona alternativa. I això és el que es va fer. En aquest sentit, són temes, l'altre tema, el tema d'estabilitat al foc. Següent. Això és l'estructura. L'estructura és metàl·lica. És una estructura metàl·lica vista. Què va passar aquí? Doncs es crema una planta, que és la planta 17, i quan es crema la planta 17 comença a pujar temperatura. Ja hi havia els bombers dalt. Ja hi eren els bombers dalt.
han acabat els bombers, esperant que arribés l'aigua, doncs, què se n'adona en compte? Primera, que a l'escala els graons eren de fusta. Per tant, doncs tots els que estaven per sobre de la planta 17 se'ls hi estava cremant i hi ha una de les escales, la del mig, que va quedar sense graons. Sense graons. I l'estructura va aguantar per què? Perquè tot i que hi havia càrrega de foc, quan va començar l'incendi, al trencar la façana, va baixar la temperatura. I es va mantenir amb un límit que, tot i que hi ha deformacions, adeu, gràcies, que no. Si arriba a ser la planta segona ja ho haguéssim vist el que va passar, el que hagués passat. Però era la planta 17, 18 i 19, les més altes. Però en aquest sentit, ja ho veieu, va cremar tot, però l'estructura encara va aguantar. I aquí una cosa a comentar. Els bombers, que necessiten els equips respiratoris, amb 17 plantes, quan se'ls esgota l'aparato, qui els hi dona el relleu? Pujar i baixar 17 pisos és complicat, en aquella època tampoc hi havia tant de material com ara, el qual és un problema fer així. Totes aquestes coses a poc es van solucionant a base de protocols i gràcies a això, però s'ha de tenir en compte que aquí va haver-hi també aquest problema i la manca d'aigua a les vies. Sí. Perquè teòricament aquests edificis tindrien que tenir una piscina per poder alimentar els pisos a partir de la planta 9, diguéssim. Teníem 2 dipòsits, però els dipòsits eren de fibra de vidre. O sigui que això també és una cosa que s'ha de... Quan va arribar el foc dalt, la fibra de vidre va cremar. Per tant, veiem que encara que treguis normatives s'han de continuar controlant perquè si no passen aquestes coses. Aquí, a veure, el comentari també és, la normativa és del 74, això és anterior al 74, Exacte. És anterior al 74, el que sí que, tot i haver-hi una previsió de mesures, doncs els mateixos usuaris, aquesta previsió de mesures se la van carregar. O sigui, el tema d'ocupació de la via d'evacuació, etc., doncs és un tema que no estava dissenyat així. Algú va canviar, això ho vam veure. Es pot arreglar tot, pot arreglar tot. Aquesta és la proposta que es va fer. O sigui, d'alguna manera, com a conseqüència dels informes de bombers, que són molt extensos, o sigui, aquí el que es va fer el 26 d'anar a inspeccionar, aquí ja es feia. I aquí els bombers, quan hi havia un incendi, anaven i feien l'informe de prevenció. Com a conseqüència d'aquest informe d'informació es va fer això. El que es va fer, encara que estigués ocupat tota la planta, és crear una escala separada, una, i cada una de les oficines tenia les dues alternatives. Tenia l'escala de l'escala i la de sortida. I es va arreglar i és així com està construït. L'altre. És el mateix cas que autopistes. És un edifici construït després abans del 74, però que també, i a més, no era el mateix oficial, aquí era el Valdés. Sí. Això és planta 12. Què va passar aquí? De dia, al migdia, a l'hora que se'n anaven a dinar, els que estaven fent la reforma de l'oficina, doncs suposo que devia deixar alguna borilla amb alguna paperera o alguna cosa i se'ls hi va encendre. Quan vam arribar, molt ràpid, etc. Però el mateix problema d'evacuació i d'estabilitat al foc, aquí es va donar. Això és l'edifici, són 20 plantes, i doncs aquest només té una escala, però fixeu-vos, l'escala que és l'escala que et puja dalt, que està protegida, per anar a la d'emergència tens que passar per aquesta. O sigui, no hi ha una possibilitat de tenir dues alternatives, no, tens que passar per la mateixa per arribar a l'altra. En aquest sentit, no hi havia aquella consciència de com es tenien que fer les coses, sinó que d'alguna manera es parlava quantitativament. Ha de tenir dues escales? Doncs mira, ja les tens. Dues escales, ja les tens aquí. Però dues escales que no complien, que era el tema. L'escala estava protegida, o sigui, es podia pujar fins dalt. Tenies un equip de... O sigui, l'equip de mànegues estava dintre de l'escala, i a més tenia aigua. O sigui, aquí quan van arribar els bombers van poder agafar, tirar l'aigua i tal, i aquesta és la visió del vestíbul, el que donava l'oficina. I això és l'estructura, ja ho veieu. I veieu l'estructura que està tot trencat, tot afectat, tot girat, però fixeu-vos una cosa,
O sigui, el pilar estava protegit. O sigui, estava encerclat amb obra, amb maons, i això el protegeix. En clar, fa que encara que hi hagi incendi, i sí que els sostres van quedar afectats. I l'últim d'enquesta Corrua. Aquest és el que tanca els grans incendis, en un edifici residencial, un magatzem tèxtil a la planta baixa i al soterrani. Això és a l'eBay. A l'eBay què va passar? O sigui, és un incendi de fi de setmana. El dissabte deia començar a cremar, vés a saber en quina hora, i el diumenge al dematí algú se n'entera que hi ha un incendi i truquen a bombers. Arribem i aquí vam tenir la sort que a Ibèria no vam tenir. Que vam tenir la sort que a l'edifici Ibèria no vam tenir. O sigui, aquí ja estàvem els bombers, ja estàvem dintre els bombers. I els bombers que van salvar estaven aquesta porta, o sigui, just a darrere de la segona crugia. I estaven allí i van veure com va caure tota la façana. No els veia, baix no hi havia ningú. El Gil estava allà i molta gent estaven allà que d'alguna manera van veure. Clar, aquesta és d'alguna manera el punt que més va sensibilitzar a bombers amb el tema dels pilars de fosa. O sigui, nosaltres som molt especials aquí, els bombers amb pilar de fosa. I els pilars de fosa, que són metàl·lics, doncs sempre nosaltres demanem, per evitar temes com aquests, que veus, es trenquen, per evitar temes com aquests demanem que es protegeixin amb una pintura que quan hi toca l'incendi s'enxampla i les protegeix tèrmicament, i que a més hi hagi una extinció automàtica a tota la planta en què hi ha aquest pilar. I aquí hem tingut moltes enganxades amb altres serveis per diferència de criteri. Però clar, hem d'interpretar que l'origen és el que us he dit. L'origen és evitar que precisament hi hagi morts darrere d'un incendi com aquest. O sigui, pugem molt, potser el discurs i som molt exagerats. No som gens exagerats. O sigui, d'alguna manera, si no podem garantir que davant d'un incendi una estructura sigui estable al foc, ho hem de demanar. I és el que ha fet. Això és el que va passar a l'Ibèria, ja veuràs. Va caure i per dir res més. Al Liceu de nou. Al Liceu. Una cosa prevista, en certa manera. Sort també va passar que les persones que estaven dintre van poder evacuar i el desastre és total, ja el veiem. Són els grans incendis de Barcelona. Actualment aquests incendis han anat variant perquè allò que hem comentat abans, que la indústria es va desplaçant cap a la zona de Potosí, zona franca i el port. Per tant, actualment quan hi ha una indústria o quan hi ha algú al port van els bombers i se troben això. No cal posar-ne els exemples perquè són varis. Com a últim exemple, per més prevenció que facis, per més coses que tu tinguis en compte, sempre pot haver-hi un sonat, com va passar al carrer València amb Aragó, que si ho prepares expressament, ja es veieu el resultat. Crema per aquí, crema per allà. Per què? Perquè l'explosió va portar al pati, pel pati vas començar a cremar tot el que va poder i es va desenvolupar. I així tot, se'n van sortir bastant bé. Home, ara el que hi hauria, el comentari que s'ha de fer, nosaltres estem molt orgullosos del cos que d'alguna manera fins ara hem estat treballant. Tant el Pere com jo, com tots els que estem aquí, que som del cos de bombers de Barcelona, n'estem molt orgullosos perquè si mirem l'evolució del que és el cos de bombers i les actuacions del cos de bombers des de que es va crear el 1833 fins ara, el 2023, doncs, a veure, ha anat canviant tot.
va canviant tot, amb el tema doncs, dels vehicles, amb el tema del material, amb el tema dels mitjans d'extinció, i sí que és veritat que si bé doncs, hem anat una miqueta a remolc dels incendis, ara es pot dir que si no anem doncs, a la part, quasi. O sigui, s'ha guanyat molt en sistemàtiques d'intervenció, s'ha guanyat molt en procediments, s'ha guanyat molt en seguretat a les intervencions i en equipament de personal doncs, a les intervencions, i us diria que, a veure, sempre n'hi haurà de grans incendis, sempre. Però si hem de valorar el risc que hi havia fa 20 anys, el risc que tenim ara, a veure, segur que ha baixat, i ha baixat moltíssim. En aquest sentit, doncs, hi ha coses que fa molt temps que estan construïdes, hi ha estructures metàl·liques encara, però teniu un bon cos de bombers, això també us ho dic. Com a colofó final... No es cremarà, no es cremarà. No, és perquè veiem que Barcelona continua sent una miqueta la rossa de foc. És un altre dels motius que els bombers també han de treballar. Cada vegada que hi ha una manifestació i se cremen 300 containers, doncs els bombers han d'anar i han d'actuar amb la prudència adequada per no ferir a ningú i poder apagar l'incendi. Però també passa. Per tant, tornem a estar com sempre, no? Causes, les guerres, les indústries, les caces, els conflictes, es van repetint. O els ximples. O els ximples, exactament. Però hem guanyat una cosa que és el que comentava ell. La prevenció s'està avançant, amb la qual se disminueix el risc. A més de la prevenció, la formació, que és l'etapa actual. S'està mirant de formar els nens des de les escoles, s'està formant els avis, s'està formant tot el que es pot, i a més s'està recomanant que totes les cases, a poder ser, tinguin un detector de fum, perquè aquell incendi que tu pots tenir a la casa, una cosa molt tonta, el patinete, jo vaig en patinet, però no va passar l'altre dia amb un tren de la Generalitat, doncs tens el patinet a casa que li estàs carregant la bateria. Si estàs dormint, quan te n'assabentes, doncs això amb un petit detector, doncs te n'assabentes abans. Per tant, això és el que el cos de bombers està intentant ara. Prevenció, formació i l'últim, que sigui l'actuació. Molt bé. Ens hem deixat el foc de bosc. Comentar molt ràpid. A principis del segle XIX, Collserola està bastant deserta de bosc, en principi no preocupa massa, però s'inicien etapes de reforestació. Entre la reforestació i el creixement propi del bosc, perquè s'abandonen els cultius, s'abandona tot, ens trobarem que a partir dels anys 40 els incendis de bosc ja es comencen a ser un continu, amb la qual cosa Barcelona també ha de procurar tenir uns medis per poder treballar en el bosc. Actualment, jo diria que cada estiu hi ha 1, 2, 3 incendis de bosc, i fins al punt que se tenen ja retents específics per evitar això. I gràcies a això de moment ens hem sortit, perquè no hem passat mai de cremar el cantó de la mar i no arribar a la part de dalt, perquè si algun dia passa al darrere seria un problema de veritat. I com a última cosa, el tema del transport. Barcelona cada vegada té més túnels ferroviaris, a l'AVI, el metro, cada dia més línies de metro, el tren també tot, i com a exemple del que pot passar, i per tant Barcelona també això ha canviat, és l'incendi que va passar a la plaça Espanya, als ferrocarrils catalanes, que se'n deien, que era el carrilet, l'any, no sé si 66, es començar cremant un vagó de fusta que estava allà emmagatzemat, es va omplir tot de fum, la gent va intentar evacuar com va poder, va acabar cremant un vagó de gasoil, que hi havia 5.000 litres de gasoil. Els bombers, quan arriben aquí, se troben que molts bombers no tenen equips, ni encara estan preparats per actuar amb els equips de respiració. Molts bombers entren sense res, hi ha imatges... Total, això es va omplir de fum, a més era un vestíbul que no estava preparat perquè no tenia ventilació. Les úniques sortides per aquí, per la part del vestíbul, eren 2 túnels petitets, si se'n recordeu,
que tindrien una alçada de 2 metres i alguna cosa i 2 metres d'ample. Per tant, i el túnel era un túnel d'una sola via fins a la plaça Cerdà, amb la qual aquí es va acumular tanta calor i tant de fum que es va esquerdar el carrer. Va ser necessari, veus, això és el dibuix, es van fer fins a 5 forats, i la gent va arribar a sortir per aquí, caminant pel túnel. Gràcies a que no va ser gaire greu, però així tot va haver-hi 3 morts. I aquesta imatge que es veia com se va fer el forat. Es va tindre que desallotjar tot l'entorn de cases que hi havia, perquè tenia la por que s'ensorrés el túnel, perquè també es havia agrietat, i això ens demostra que els túnels s'ha d'estar preparat, han de tenir ventilació, han de tenir, com avui en dia es posa, turbines que poden anar en un sentit o en l'altre. Per què? Per evitar on hi ha el foco, que la gent pugui evacuar pel cantó contrari d'on se fa el fum. Totes aquestes coses són el que està millorant i el que Bombers està incidint, no? És un exemple, i amb això, diguéssim, acabem, jo diria, totes les causes d'incendis que hi ha hagut a Barcelona. Avui en dia, les casernes, perquè tingueu una idea, Zona Franca, a Miró, a l'Espai Bombers, Montjuïc, al carrer Castella Poblenou, Rio Janeiro Sant Andreu i Vall d'Hebron. I aquesta que està així en groguet és perquè és a l'estiu, que és Vallvidrera. Potser seria més si estigués una mica més desplaçat, però el problema de posar casernes a Barcelona és trobar l'espai adequat per construir-la. Per tant, està dintre del que cap, jo crec que està prou ben repartit, i com que cada caserna és pràcticament autònoma, té la capacitat d'anar ella sola amb un incendi si no és excessivament gran, i si no s'ajuda d'una altra caserna, el sistema de Barcelona el podem donar per bastant bo i molt satisfet. Així que jo diria que acabem i pregunteu, xerreu. Que faci la primera pregunta social o organitzativa, és que si alguna pregunta és la causa d'un incendi, difícilment te la respon ningú. I aleshores, com jo, si tinc un magatzem de peix i es crema un altre magatzem de peix, com puc actuar preventivament amb l'experiència dels altres magatzems de peix que s'han cremat? Aquesta és una primera pregunta. Si em permeteu, faré les 3 de seguida i aleshores endavant. Trobaria interessant saber el sistema organitzatiu de quan, com i de quina manera està organitzat el cos de bombers, també els mèrits i els demèrits, com estan compensats i recompensats, i la tercera, que potser seria... La primera no era el del Liceu, ja? No, és que era el preàmbul. I la darrera, que trobo que seria força interessant, és fer també una conferència o una publicació de les que diem lúdiques, però científiques, evidentment, i segurament que molt edificants, les idees de bomber. I aquesta li deixo, Pere. Però la primera quina era? No, voler consultar... La investigació. A veure, el tema de les causes. Com la ciutadania ho pot saber? No. Si tens una residència d'avis... Jo et diré el que d'alguna manera els bombers sempre han fet i que no farem més enllà del que hem fet. O sigui, segur que molts dels que estan aquí també s'hi han trobat, que han tingut que fer informes, o sigui, nosaltres, el tema de les causes, a no ser que sigui evident que la causa sigui una que tu has vist directament, mai, doncs, apuntem possibles causes, no ho fem, perquè això té connotacions en acabat, doncs, amb la persona que és afectada per l'incendi, o sigui, no és que ens hi haguem trobat moltes vegades, però que les companyies d'assegurances s'enganxen amb això que ha dit els bombers per d'alguna manera, doncs, a la millor no indemnitzar a la persona que ha resultat afectada per l'incendi. Si no ho tenim molt clar, nosaltres no ho diem. És el jutge que en tot cas determina qui té que investigar i el que vol fer de les conclusions. Sí que és cert. Però si no és el jutge,
cuidado amb el que dius, perquè... Sí que és cert que per dinàmica de funcionament ara actualment sempre tenim suports afegits. Sempre tenim policia científica, tenim Mossos, que d'alguna manera són els que amb coordinació mirant de no modificar massa l'escenari els hi passem com a policia judicial. Però policia judicial. L'industrial, per protegir la seva empresa, quines fonts d'informació pot tenir del cas que ha succeït? Policia científica. No, però aquí bàsicament, si em permeteu, és paradoxal que en el nostre sistema qui té les competències d'investigació no sigui qui arriba primer a l'incendi. Perquè les té la policia judicial, les policies judicials, per la raó que sigui, i nosaltres no les hi tenim. I això tradicionalment ha marcat que els cossos de bombers mai han tingut la funció inherent d'investigació d'incendis, perquè l'ha tingut sempre la policia judicial, amb el format o amb el cos que sigui. De tota manera, estem abandonant una font importantíssima de coneixement als efectes de millora. I en aquest sentit, si ho anem podent implantant-ho, la idea és mirar de participar, de generar investigació d'incendis dins del nostre cos. No tant per generar informes per consulta judicial o de peritatge, sinó com a instrument de millora. Això una cosa. La segona cosa, com sap aquest magatzem de peixateria o aquesta indústria què ha d'implantar? La referència actualment és la normativa. Bàsicament, la normativa és el que et dona el 5. Si tu vols tenir una seguretat de 5, aplica la normativa, però també és veritat que la normativa és molt poc àgil per adaptar-se a nous riscos. I ara ho estem tenint i ho estem veient, en el cas de noves energies, de nous elements de transport, que tot això en la normativa actual no està contemplat. I aquí és on hem de ser capaços, tots plegats, de poder fer-la evolucionar. Perquè, en definitiva, la normativa és el que tothom s'hi acaba aferrant per implantar les condicions de seguretat. Difícilment les corporacions van més enllà de posar-hi més elements de seguretat. I permeteu-me, i acabo, i l'exemple més domèstic és ben clar. Ja ho ha comentat abans el Pere. La gran majoria de morts els tenim a les cases. I tots som conscients. La gran majoria de morts que tenim arreu per incendis és a casa nostra. Com que la normativa no demana res, no hi tenim res. I un element tan senzill com és un detector de foc, detector de fums, ens estalviaria moltes morts. Gràcies. L'altre, el tema de l'organització. Jo et diria, com està més o menys... Has vist les casernes, no? Cada caserna té, en principi, una primera sortida, composta d'un cotxe petit, un cotxe gran, o sigui, un cotxe que porta 1.000 litres i porta 5 persones, un altre cotxe que porta 3.000 litres, també amb 5 persones, una escala on van 2 persones per poder actuar amb l'escala, i una ambulància. Amb això li afegim un cotxe petitet, un turisme, on va el comandament més gran que pugui haver-hi en aquell parc. Si la cosa és molt gran, llavors se demana ajuda a altres parcs que portaran en principi aquest mateix material. I si fa falta, vindrà el cap de guàrdia o el cap responsable que hi ha de servei aquell dia. A més, es té en compte que les casernes que estan més cap a la muntanya, com són Sant Andreu i Vall d'Hebron, tenen vehicles específics per la muntanya. A part de la sortida completa, tenen vehicles específics. Com que Vall d'Hebron té la característica del Carmel i tot aquell entorn, en carrers petits, se la dota de, en lloc d'un camió molt gran, 2 de petits. Per què? Per poder anar pels carrers. I una escala també més petita i que a més tenen direcció als 2 eixos, amb la qual poden maniobrar amb facilitat. Això abans no passava. Abans anaves amb una escala que tenia 10 metres o 12 de llargada i a vegades no podies entrar. Per tant, tot això són les millores que estan passant. Els parcs que estan més com a Zona Franca i Montjuïc, que són els que depèn del port,
A més, tenen vehicles de gran capacitat, que porten 6.000 litros, que porten quantitat de mangueres en lloc de 70 de 100, per poder fer abastiment a través de les boques que hi ha allà, o del mar directament, o dels barcos que hi ha d'incendis. Per tant, el tema material està preparat. Els bombers, com treballen? A part que no sé si us haveu vist, però porten tot aquest tratge que hi ha baix, porten una ràdio tots van ja comunicats amb ràdio, tots tenen el seu equip d'aire, els equips d'aire porten una caputxa perquè si te trobes una persona que està tragant fum o un bomber que s'ha quedat sense aire, li poses aquella caputxa i el treus al carrer respirant aire de la botella. Per tant, si te vas fixant, l'organització està bastant bé. A més, hi ha un protocol d'actuació en cada tipus de servei, si és un incendi d'una vivenda, si és un incendi d'una indústria, i si tot això es compleix, normalment les coses surten bé. I més o menys jo diria que van sortint bé. Més o menys l'organització seria aquesta. No, però em referia, vull dir, perfecte, no? Però em referia a l'escalafó que comentava. L'escalafó? Sí. Aquí val més que t'ho expliqui. Aquí, mira, tenim... Militaritzat, diguem, o... No. A veure, és jeràrquic. És jeràrquic. Tens un director, per sota del director tens 3 caps de divisió, ara, i per sota dels 3 caps de divisió tens 6 unitats, sembla que són 6, oi? 2, 2 i 2. Bueno, són 6 unitats, i per sota doncs, tens uns caps de guàrdia, i per sota dels caps de guàrdia tens un munt de bombers, fins a arribar a 600. Ara som 600. El que ha dit el Pere és que, a veure, ara hi ha, com et diria, molts catecismes, molts llibres que estàs obligat a aprendre-te'ls i a complir-los. Aquesta escala jeràrquica és la que d'alguna manera et garanteix que això es vagi complint. Amb un incendi, la diferència de Barcelona és que quan hi ha un incendi, de cop et van 16 persones. 16 persones, que les tens de cop allà. I aquestes 16 persones, cadascú té una feina. O sigui, no van 16 persones i dir, què fem ara? Doncs no. Doncs cadascú, un té d'anar a buscar l'aigua, en acabat hi ha un binomi que té de pujar i fer la primera recerca. Si d'alguna manera hi ha incendi, hi ha un binomi que és el primer que ataca el foc i el comandament li diu o per l'escala o per la façana. O sigui, d'alguna manera hi ha procediments que es tenen que anar complint i cadascú té la seva funció. Et pots trobar que amb un incendi, que és en planta baixa, quan arriba a l'escala dic no, ja no necessito, ja pots marxar, ja es queden els altres. O sigui, i sí que hi ha una sistemàtica, que d'alguna manera està escrita, cosa que quan heu vist el degà de Placídia no estava escrita. Però no estava escrita, però la sortida Barcelona ja hi era. O sigui, aquesta sortida que sortien els 2 vehicles més l'escala ja hi era. L'únic que l'imperatiu legal ha fet que tu ho escriguis. O sigui, hi ha una llei de prevenció de riscos laborals que encara que no en sigui d'aplicació a nosaltres, sí que obliga a que tot el que no sigui intervenció estigui escrit. I això és el que d'alguna forma nosaltres, ara ells, perquè jo ja no hi soc. O sigui, és els que tenen que fer. I la tercera, que ha dit les idees de bombers, quina seria? Quan falla aquest protocol que portes, el comandament que va ha de tenir la capacitat de determinar un plan B, un plan C o el que faci falta. A l'edifici Gala Placídia, les idees de bomber van sortir. I són idees de bomber que salven vides. Vaig trobar la indústria química amb una fuita de gas mortal i sabia el que havia de fer. Però no hi entrant a dintre, equipat, tremolaven les cames. I quan van venir els bombers, se'n van posar una a cada costat i que m'atreveixo a baixar. Vam baixar els 3. No també li tremolaven les cames. Vull dir que la força, diguem, d'equip que representaven, jo d'aquí no en sortiré. No, però és el que diu ell, diu, també tenim por, també. També és molt les cames. Quan veus aquell verd que no tinc ímpex,
Va, alguna pregunta més? Ara som Molt ràpid, abans que... Va, vinga, va. Va, digue-ho. Si algú més, si no... No, fes. deixo la paraula. Jo només, molt ràpid, felicitar-vos. Us heu fotut una currada tremenda. Aquí darrere jo sé que hi ha molta feina i ha estat molt exhaustiu. Únicament allò si vas a buscar i, ostres, això, el teu Sarrià poder... Sí, però és que tot no hi cap. Seria impossible, efectivament. Però ho dic en el sentit de que es nota que ha estat molt exhaustiu pel temps que heu emprat per poder fer l'exposició. Brutal. I només una aportació molt petita, que també és de poca quantia, el Florian és coetani amb la Bàrbara. Van morir pràcticament amb un any o dos de diferència. Aquest, Santa Bàrbara, hi ha quantitat de patrons. Sí, tot el món anglosaxó és més Florian, i els francòfons i els italians són més bàrbars. I els alemanys també són Florian. Els anglosaxons. Àustria, Alemanya, Polònia... Però hi ha Santa Àgata, hi ha Sant... O sigui, que tenim Sant Joan de Déu, però que sapiguem que hi ha un grapat de patrons i que ja veieu que el Sant Joan de Déu és de l'any 53 a Barcelona. O sigui que són, bueno, aquestes coses més religioses i ja està. Vosaltres sou professionals, però hi deu haver-hi algun càrrec polític, no? O no? No, està per sobre del que és l'estructura. Sempre. Ja no pertany al cos de bombers, al polític. Sí, l'estructura jeràrquica de bombers és tècnica 100%. És tècnica, o sigui, des del director és tècnic. És una persona tècnica. I és, doncs, té coneixements per anar als incendis, per d'alguna manera fer el mateix que farà qualsevol comandament. De fet, el director de bombers d'ara va ser bomber. Va ser bomber. I va entrar amb mi a bombers. Quan jo entrava a bombers va entrar ell. I ell ja tenia 8 anys de bomber voluntari quan jo vaig entrar. Vaig entrar al 28 anys, al 88, i ell va entrar al 88 a Bombers de Barcelona, el que és el director que tenim ara. I era bomber acabat. Jo crec que és el que resumeix més el criteri jeràrquic dels bombers, que d'alguna manera són coneixedors del seu ofici. Aquest director que estàs esmentant té una preparació tècnica com a arquitecte, enginyer... Sí, és enginyer, ell és enginyer de la construcció. Enginyer civil? Sí, enginyer. Hi ha hagut de tot, Jo també vaig ser director, soc arquitecte. Jo vaig ser de tot, des d'aparellador vaig pujar a arquitecte, n'hi va haver que eren enginyers, n'hi ha hagut algun, sempre hi ha excepcions, que va ser advocat, algun advocat, però normalment és... I un llicenciat en física. I la cosa política queda fora del que és l'estructura. De quin departament depeneu dintre de l'Ajuntament? De prevenció i seguretat, de l'Albert Batlle. Guàrdia Urbana i Guàrdia Urbana, més o menys. Sí, és Guàrdia Urbana, és el mateix. És el mateix. Sapigueu que durant la guerra i una mica anterior, Bombers va dependre directament de Guàrdia Urbana. I també es van militaritzar. I també va haver una època militaritzats. Però no som militaritzats com a París, per exemple. Bueno, ho deixem estar ja. Digues, va, l'últim. Digues, que t'he deixat amb la paraula.